Paraula, señor Montiel. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies per les seues preguntes. Vaig a contestar en el mateix ordre en el que s'han formulat. La veritat és que el senyor Blanco també el conec molt de temps. Estic molt content de conèixer-lo i la veritat és que a mi el cos se me queda mal. Se'm queda mal. Se'm queda mal perquè això hauria de ser la normalitat. Això que estem fent avui hauria de ser la normalitat. I per tant, no trobe que tinguem que donar-li aquest caràcter d'excepcionalitat que un ciutadà qualsevol, i en aquest cas més que jo he tingut la sort de ser triat per a representar aquests 90.000 ciutadans valencians, puga vindre a la cambra i expressar els seus arguments, expressar els seus criteris, les seues preocupacions. Jo crec que el treball en tindre per almenys una orella cap al carrer, no les dues orelles dins de la cambra, tan caets, però em queda en un sentiment agridols. La veritat és que jo, tornem a parlar de la sostenibilitat, com dia ara després del senyor Bellver. Jo agraïsc que el seu grup parlamentari recolze la nostra iniciativa legislativa i jo de veritat crec que és que a soles estem donant un primer pas. És cert, nosaltres no volem substituir el govern, no volem substituir a les Corts, no es tracta d'una pugna entre dues legitimitats, entre la legitimitat que és de les eleccions i la legitimitat que és del carrer, no és això. El que intentem és fer una democràcia més forta, més saludable, més sana, una democràcia en la que la gent connecte. Es parla molt de temps ja de la crisi del parlamentarisme, es parla molt de temps ja de la crisi de la política, es parla ja molt de temps ja de la desafecció. Hauríem de fer-se-lo mirar, perquè vostès viuen d'això. En tant que n'hi hagi aquesta desafecció, en tant que la gent no reconega la representació o dubte de la representació parlamentària, etc., n'hi ha un problema greu, molt greu. I jo crec que haurien de tractar al malalt abans que es muiga. I alguns ja entendran el que vull dir, perquè les eleccions estan allà al costat. I per tant, alguns van tindre que passar-ho molt malament per a defensar en una campanya electoral certes mides. Però això no és la meva tasca avui. La meva tasca avui és ajudar-los en l'esforç que hem fet de reflexió, de replegada de signatures, de mobilització ciutadana, a fixar-les un estímul per a que apleguen a on cal. Retornar el dret dels valencians i les valencianes a un servei públic de ràdio i televisió en valencià, plural, de qualitat, i això és relativament fàcil. Jo no vaig a dir-los com ho faria, això és feina de vostès. I jo sí que pense que si parlem de sostenibilitat i n'hi ha un informe econòmic o el que siga, jo he llegit el mateix que vostè imagina, en la premsa crec que parla precisament d'economia i per tant de sostenibilitat i per tant de viabilitat. De tota manera això és molt fàcil, pense jo, això és un plan de negoci i qualsevol estudiant o qualsevol comerciant de poble se fa un pla de negoci, mira el que vol vendre, mira el que pot produir i fa els càlculs, les despeses, etc. I per tant jo no li vaig a fer a aquesta cambra que té molts assessors i molta gent molt qualificada el que seria l'anàlisi de la viabilitat d'aquesta empresa. Però mire, jo el que sí que vull dir-li és, a banda de que se mos ha furtat, se mos ha expropiat, tornem a dir, un dret, sense indemnització, per cert, un dret, és a dir, tenim que pagar damunt per el cost de la despesa de l'expropiació. El problema és que s'ha creat no sols una incertidumbre i un efecte psicològic i humà terrible en els treballadors i treballadores que han perdut el seu treball. És que, a més, n'hi havia un sector floreixent audiovisual empresarial que tenia vora 5.000 treballadors
que era decisiu en aquesta societat postmaterialista i moderna en la que intentem convertir-nos i que pot generar molta visibilitat en el conjunt del món, que pot, a més, construir molta economia, que s'ha quedat en calçotets. Parlen els professionals d'un 92% d'atur en el sector audiovisual valencià. S'estem llevant de la competitivitat, d'un dels vectors de competitivitat més importants de les societats del segle XXI. Jo crec que això és greu, crec que és molt greu el problema dels treballadors de Ràdio i Televisió. Crec que és injust el que els ha passat als treballadors de Ràdio i Televisió Valenciana. I alguna cosa haurien vostès que fer, haurien de fer, perquè jo crec que n'hi ha una reconstrucció, no només un problema tant de reconstrucció de la ràdio i televisió, sinó de reconstrucció del consens. Crec que n'hi ha un deure moral i, a més d'un deure jurídic. I crec també que sí que se pot. Jo estic d'acord amb el senyor Morera, jo crec que es pot, és una qüestió de voluntat política, perquè, clar, és una qüestió de ficar-se les piles, que diuen els jovens. És ficar-se a treballar, construir el consens, i no construir el consens des d'unes bases, sinó en les coses concretes. Deixem-nos de catecismos i de principis i de grans coses concretes, a treballar, o sigui, a veure qui se senta en qui per a veure com se fa això i com se crida als treballadors i com se crida als professionals i com se crida als empresaris. Jo torno a dir, és un primer pas, nosaltres no volem substituir a ningú, però crec que hem fet un esforç i crec que això es mereix que es tramite íntegrament. És que sols té 7 articles, és que no imposa res a ningú, és que no li lleva a ningú la competència, és que no li lleva a ningú l'autoritat, és que a sols volen que vostès treballen a un ritme adequat. És a dir, i que donen comptes d'allò que treballen i que intenten per una vegada fer un treball en el que seduïsquen a la ciutadania, que és part del seu treball, per almenys per mantindre-lo. I per últim, jo ja dic, no li vaig a fer el pla de viabilitat, però n'hi ha gent que sembla que ho està fent. Potser caldria cridar-los i parlar amb ells. Jo crec que n'hi ha un sentit en mantindre una ràdio i televisió valenciana molt important. N'hi ha un sentit històric, n'hi ha un sentit d'autogovern, n'hi ha un sentit d'identitat, n'hi ha un sentit que jo no sé si se deu de garantir mitjançant 1.800, 2.000 o 800, no ho sé, això ja ho diran vostès, però per favor, diguen alguna cosa i facin alguna cosa perquè això que han provocat és imperdonable. Gràcies, senyor Montiel. A continuació, suspenem la sessió per 10 minuts per a procedir al canvi de compareixent. Moltes gràcies. Moltes gràcies.